¿Eh? Aquí pel bonico, Núria, carinya. Hola. Pues ara ja estan posant... Ja estan posant-se els clavets i Dolores quasi, quasi, que vestida així igual podries pujar, ja, saps? Que tu estàs com una floreta. Miguel, ja estan tots, carinya? Ah, una s'ha enfadat. És que els xiquets xicotets també tenen les seues cosetes. Ja que tindran la cosa. Després hi ha els majores. Ara va molt cara la que m'ha equivocat, que avui ja sé que no me pagareu bé. Però, bueno... No sé lo que dice. Pero bueno, es que una equivocarse una persona. No os podeu equivocar. Lo que pasa es que vosotros se acostumbrats a que yo no me equivoque casi mai, pero algún día tenía que ser, ¿no? Ahora que me ho penso ya me faig velleta y agarrará la gent jove el micro y bueno, pues poquet a poquet, quan la salud, si me acompaña una miqueta més, vale, si no, pues me despediré de la gent, en molt de carinyo, ha estat molts anys, però no, jo les camarades igual. Esta va ser la nostra dameta de l'any passat, eh, Neus? Qui mana? És que Miguel... Vol la perfecció, si el clavell té que estar així, té que estar així. No pots estar així o així. Té que estar de punto en blanco. I per què no us passa el tubo dels llavis, que si no... Ja tots? Bueno, va. Vale, però a mi si estan guapes, ojo, eh? Pareixeu, tindeu una miqueta de tildeta així, com si siguésseu una miqueta tildeta d'Andalusia, no? Així en clavells i tot. Pareixeu així de guapes com estan allà baix, a la fira. Molt guapes. Voleu que es comencem? Miguel és la perfecció. Si me tingués que tornar a casa, me casaria en ell, si me vulgués. Perquè a casa ho tindria tot perfecte. Ara sóc un desastre. Eh, Miguel? Dóna gust una persona així. Vale, va, Moncada, per a tots vostès. Thank you.
epidèmia en els balladors grans, però voldria que ens donessin un fort aplaudiment a aquests balladors que són el futur de les camarades. Pues bueno, gràcies a tots, gràcies per la col·laboració que heu tingut. Estan suaets una miqueta, però jo he dit que pugessin i que saludessin a tots. Vale, pues, moltes gràcies i ale. Després ja, d'aquí qualsevol dia, ja ballareu en tots els grans, vale? Ale, adiós a tots. Adiós, guapes. Adiós. I ara suposo que els balladors grans estan preparats. Ja estan preparant-se. I de totes formes aquí no s'està gens malament, eh? Aquí estem a un lloc privilegiat a Vinaròs, al Passeo, a la Boneta de la Mar. És un poble, no és perquè sigui el nostre poble, però és un poble molt bonic. I la gent, són gent molt maja. Hi ha de tot, eh? Alguns per aquí escampaets. Però en general la gent són oberta, és una gent bona, és de bon cor. I el que no té, l'enviem. O sigui, aquí no n'hi queden de roïns perquè els roïns se van fora ja. Doncs bé, ja es començarem amb els grans, els cantarem tres cançons del poble de Sant Mateu, anirem a Castelló i després els farem les tres de Vinaròs. I acabarem amb la nostra jotilla, la nostra ben volguda jotilla. Doncs bé, si els balladors estan preparats, em diuen, Conxín, no parles molt, Conxín, no t'enrotlles. I Conxín, no m'enrotllo, és que dic la veritat. I diu que, Marta, Vinaròs no és un poble bonic? Ah, que sí? Ja ho crec que sí. Tu, quan en quan, que va ballar a veure la mar, eh? Pues bueno, sí, la vida després te porta on te porta. Hi ha pobles també molt bonics, aunque siguin més de per aquí dalt, però diu que quan baixaven tots, paraven a Vinaròs perquè ja més amunt ja no podien. Molts no sabien ni nedar, entonces ja les se quedaven aquí. Doncs bé, esperem. Sí, no. Dolores, escolta, tu atenció. Perquè de part de les teues companyeres, us han dit que a tu el fandango t'agradava molt. Tu eres una de les balladores del fandango i no el pots ballar perquè acabes de tindre un xiquet fa poquet. Però en quin fandango t'has posat, filla meua? En una xiqueta de 2 anyets i en un xiquet de dies. Estàs fent un fandango però d'aquí en amunt. Però molt bé, Tanina, molt bé i l'enhorabona i tot bé. I se t'avellís puja? No pot ser. Per l'agost o millor ja sí. Bueno, vale, sí. Doncs això és de part de totes les companyeres, eh? El fandango dedicat a Dolores, a Maria Dolores, alias Leleta. És que hi ha una balladoreta joveneta, però que és un crac i que balla en les grans. I clar, com ha ballat en les xicotetes també, el abuelo, el ancio i abuela Paquita. No és un crac, és un crac. I els abuelos. Los pares los cau la baba, però els abuelos estem un llençol. A part és veritat, eh? Pues bueno, Neus s'estava canviant de pressa, però ella ja balla també en los grans. És molt jovenita, però molt bona balladora, eh? Molt bona balladora. Bueno, vamos, ya estem, ¿vale? Mira. Vaig a fer una cosa, Pau, que dic. Després us diré aquí la de... No, molt bé. A veure, això m'ha sortit buscant uns papers i m'ha sortit això. I a aquesta persona que ara està també passant uns moments... Després me'n dediqueu una mica que també passa uns moments, eh? Doncs bé, que està passant uns moments difícils, en una malaltia que tot va molt bé, però que li costa molt. I a veure, dedicat
a les dametes. Ho sento, avui. Però bueno, intentaré fer el millor possible. Vos ho dedica un senyor que després vos dirà el nom, però vos ho dedica a totes les. I diu així. Ja es comencen les festes. I mig en valencià, i mig en vinarosenc, jo vos vull dedicar aquestes quatre paraules que me surten del cor, que me va a ser. Benvingudes, cor d'honor i reines de Vinaròs, que no vos guanyen a guapes ni de bon tros. Per cada una de vosaltres, al cel, un estel, cabells de seta, de seda, careta dolça i boqueta de mel. La ternura que rebossa pel vostre cor fa menut tot allò que vos envolta. És una mena de sentiment recobert d'or i que ens oferiu repetidament una i altra volta. Que vos vagi tot bon, que vos vagi tot bé en aquesta vida i que cada desig sigui a la vostra vida. Vos ho dic com ho sento i amb molta sinceritat, que tingueu harmonia, pau i molta felicitat. Dedicat de José Antonio, que era el José Antonio, aixeca't, per favor. Suposo que no t'ha sabut mal, No, no. Ell, a veure, està casat en una vinarosenca. Quan l'hombre nace donde Dios quiere, muere en el pueblo de su mujer. Pues ell va néixer per casualitat a Benicarlo, però quan va veure Vinaròs, que tot lo respecte és a Benicarlo, Però va dir, me quedo aquí. I aquí diuen que és feliç. Diu que se sent ja quasi tres quarts vinarosenc. I això ho ha dedicat a les dametes i això. I avui m'ha sortit i dic, vaig a llegir-ho a les dametes de les festes de Vinaròs. Pues, això ho va escriure un de Benicarló en sentiments vinarosencs. Un aplaudiment per José Antonio, que te vagi tot molt bé, que anirà tot molt bé. Toquem una cançoneta perquè la xiqueta és que volíem a l'Ajuntament de i volíem demanar que ens poseu una caseta aquí per canviar-se en seguida, però com tenim que anar al local de les camarades, però ja ha arribat la Miss. Un aplauso, aneu, va. El fandango de Sant Mateu. Thank you.